I ara arriba un moment molt significatiu a Grey per elles. A les seves classes i a les seves preferències musicals personals, sempre han tingut molt present a un gran cantautor que últimament ha assolit un reconeixement molt merescut. El fet que avui el tinguem entre nosaltres, desinteressadament i amb il·lusió, corrobora el que s'afegeix a la seva personalitat. Comptem avui amb una gran persona, un gran cantautor manresà, que acaba de treure un nou CD, un nou sentit, el seu segon àlbum que publica en català, del qual avui ens ha portat alguns exemplars per si en voleu adquirir després aquí mateix. Amb el seu estil sol, una lletra curada i una música que inspira les ballarines tocant la seva ànima, avui em regala Santa Nit, una cançó d'aquest darrer àlbum, Un nou sentit. Moltes gràcies i amb tots vosaltres, Damià Olivella. Fes-me'n de
aquesta nit. Si vols, fes entrar cada dia.